És important, primer de tot, valorar la posició en què ara es troba la CUP, la candidatura d'Unitat Popular, i repetim, d'Unitat Popular, del resultat d'haver aconseguit 6.884 vots a les eleccions del maig passat, en vam extreure la necessitat d'un canvi a la ciutat. Se'ns ha retret i se'ns ha criticat moltes vegades que potser no vam ser capaces d'agafar allò que popularment es diu el toro per les banyes, però érem conscients que no existien les condicions idònies i necessàries per afrontar aquest repte en aquell moment. Mai deixarem el caràcter de denúncia i, encara que estiguem a l'oposició, la nostra voluntat és tirar endavant aquelles propostes que per nosaltres són imprescindibles i mínimes per poder començar a construir les bases del canvi a la ciutat que es basen en les propostes que es deuen a un plantejament que ja vam intentar fer el mes de juny, una actitud totalment propositiva. Ara bé, aquesta part propositiva no ve ni molt menys de nou, perquè la CUP sempre ha defensat l'opció d'escollir polítiques valentes que trenquin amb aquest model institucional antic, anquilosat i imposat des de fa temps. Creiem que cal un canvi radical en les maneres de fer i entendre la política i davant d'aquesta necessitat, des de la CUP, intentem dia rere dia plantejar instruments i propostes que ens portin cap a aquesta direcció. Nou ROM, nou reglament de participació ciutadana, nova estructuració de les empreses municipals. Per cert, sense cap resposta de cap partit, ni de l'oposició ni del govern. Unes propostes que estarem amatents, regidors i regidores del govern i també de l'oposició, a que siguin una realitat. Ara i avui tenim una gran responsabilitat i tenint en compte i sent conscients de l'actual joc institucional al qual la CUP hi ha volgut prendre part, volem donar veu a aquests 6.884 reusencs i reusenques que busquen en la CUP un canvi de paradigma polític. L'actitud propositiva ja la vam demostrar amb les ordenances fiscals, en el moment de fer unes propostes que tenien en compte dos aspectes moltes vegades contraposats, la recaptació i la fiscalitat justa. Vam proposar una modificació d'ordenances que feia front a un dèficit de 900.000 euros, però que a la vegada concretava uns impostos progressius que tenien en compte la renda d'ingressos de les persones de Reus. Altre cop, la CUP defensava una política social perfectament justa. En aquell moment ens vam haver d'afrontar a un govern de minoria exercint una política de majoria. Vostès, Convergència i Unió, no acceptaven encara la seva posició i encara van fer creure que la CUP estava a l'edat del no, el no per a tot, i el bloqueig extrem a la negociació per part de vostès es va comunicar de la següent manera. La CUP no volia negociar, la CUP seguia amb aquest no sistèmic. Senyores i senyors, saben que això és mentida, perquè la CUP vam fer un gran treball amb les ordenances que hem sabut traslladar al procés de creació de propostes i de debat dels pressupostos. Repetim, com a primera força a l'oposició que som, hem tingut espais de trobada tant amb el govern com amb altres grups de l'oposició, perquè en som molt conscients. Som conscients de la tasca que ens ocupa, que és crear un espai de majoria, en un principi amb l'oposició i crear una proposta ferma i alternativa com a caps de l'oposició. Però si convé, i si és per obtenir canvis que s'adeqüen a les nostres voluntats, també podem crear espais de trobada amb el govern. Aquí no hi guanya ni hi perd ningú. No hi volem treure un rèdit simple i oportunista. Es tracta simplement d'afavorir el màxim possible a la ciutadania, a la gent de Reus i sobretot a aquella gent que ha cregut en nosaltres. En un primer moment vam realitzar petites trobades, per separat amb els diferents grups municipals de l'oposició, per tantejar la tendència de cada partit i ens va semblar que la proposta conjunta podria funcionar. Regidors d'Ara Reus, ja des d'un principi, ens van dir obertament i de manera molt honesta que agraïm que estaven en negociació per entrar al govern i que, per tant, seria difícil trobar-nos. Però la resta de partits es van mostrar propositius. Més tard el procés es va desvirtuar, la diferència ideològica que vostès, el Partit Popular, ja ens van explicitar i les perspectives d'entrada al govern de vostès, d'Esquerra Republicana, ara amb dues regidores i que ja s'han fet possiblement explícites, van deixar el Partit Socialista i Ciutadans acollint la nostra proposta. Vam fer dues reunions amb vostès, concretament amb unes dates, 15 de gener i 22 de gener. I, a més, de manera clara i transparent, els entregàvem les actes de les reunions. Només nosaltres plantejàvem propostes.
Al cap de pocs dies, vostès, senyors del PSC, tiraven pel dret i feien la seva valoració unilateral de no donar suport als pressupostos. Per tant, entendran que només amb Ciutadans no era possible crear una alternativa d'oposició sòlida. De manera paral·lela, la CUP també treballava els pressupostos de manera participativa, amb membres de l'Assemblea que a la vegada també formen part d'altres organismes que treballen la manera més adequada, clara i entenedora d'apropar el llenguatge pressupostari a la ciutadania, l'Observatori Ciutadà Municipal, que avui, per exemple, també en tenim gent present aquí al ple. De ben segur que hi seguirem treballant, ja que per a nosaltres no només s'ha de complir la llei per cobrir expedient, sinó que hi ha d'haver la voluntat política de dur-ho a terme de la manera més justa i participativa possible. La CUP, doncs, hem seguit treballant perquè volem tensionar fins al final i tendir cap a uns pressupostos els més socials possibles, treballats de la manera més democràtica possible, que en aquestes circumstàncies institucionals és debatre'ls en un ple. El màxim òrgan de presa de decisions amb el que compta l'Ajuntament per tal que no es prorroguin. Si ara haguéssim prorrogat aquests pressupostos, els pressupostos del 2017 podrien tirar endavant només amb els vots de la Junta de Govern local, segons aquesta llei que no ens agrada, la Ley de Racionalización y Sostenibilidad de las Administraciones Locales, el famós ARSAL. La CUP, per ideologia i pilars, no permetria mai que les decisions es prenguessin de manera unilateral, i menys les que puguin tenir relació amb els pressupostos. Aspecte que ha de ser essencialment i adequadament pensat per tal d'oferir una bona gestió de la ciutat. Per tant, la candidatura d'Unitat Popular tindrà una raó més per facilitar un acord tàctic, perquè per una banda creu en el debat com a eina democràtica i, de l'altra, defensa una desobediència d'una llei imposada pel PP que menysprea de manera exagerada el municipalisme, eina essencial per la qual la CUP és una eina que necessita pel canvi per realitzar un paradigma polític en la creació d'un nou procés constituent. Seria, doncs, imperdonable permetre que aquest govern s'emparés amb una llei que resta competències als pobles i ciutats i trenca un model d'atenció pública i de proximitat fonamental per satisfer les necessitats bàsiques de les persones. Entrem ara en matèria. Sempre hem dit que aquests pressupostos no són els nostres. Primer, perquè encara no acabem de trencar amb la tendència de la deutocràcia en intentar solucionar els estralls que les polítiques del govern de fa 2 mandats, concretament un govern format per diferents ideologies d'esquerres i presidit pel PSC, va provocar les finances municipals sense cap mena d'escrúpol i que l'actual govern tampoc s'hi ha esmerçat massa en afrontar-los. Provenim d'una dinàmica de crèdits que condiciona l'acció de l'Ajuntament i que, a més, hipoteca de cara al futur a la ciutadania de Reus. Cal canviar de model i explorar nous camins. Per exemple, introduir canvis a les ordenances fiscals, tal com nosaltres plantejàvem, o bé redistribuir racionalment el pressupost tal com nosaltres plantegem ara. La CUP té un objectiu clar, racionalitzar la despesa, i ho hem aconseguit amb la reducció de 3 milions d'euros del crèdit a 2.649.616,17 per ser exactes d'euros. Sent conscients que per nosaltres l'ideal el trobaríem en rebaixar el pagament del deute de 24 milions a 21 milions i no demanar crèdits, però sabem que a hores d'ara no és viable. Això sí, sabem que la demanda d'aquest crèdit ve donada per tal de fer unes aportacions de millora i condicionament de Reus. I donada la nostra insistent demanda i exigència, pensar la dotació pressupostària de 50.000 euros en el pla d'inversions d'aquests 2.600.000 i escaig per habilitar els pisos de la Casa dels Mestres ens satisfà. Un pèl diferent tot plegat de l'aval de 3 milions d'euros que es va executar de la mà dels partits socialistes, Esquerra Republicana i Iniciativa per a rescatar l'empresa Xirota quan l'Ajuntament no tenia majoria accionarial a l'empresa i més del 50% eren accions en mans de capital privat. Vist d'aquesta manera i amb actitud generosa cap al govern actual, podem dir que sí, que potser hem millorat una mica. Els diners públics continuen estant gestionats, com des de fa molts i molts anys, en un 70% fora de l'Ajuntament, dins les empreses municipals.
I el pressupost consolidat no inclou, tal com ha dit el senyor regidor d'Hisenda, aquelles societats que no tenen capital 100% de l'Ajuntament, com Sagessa, Ginsa o el Laboratori. La CUP sempre hem anat en contra de l'estructura gerencial d'aquestes empreses i, per tant, sempre hem votat en contra dels seus pressupostos, per ser coherents. Nosaltres no hem de donar explicació com alguns grups municipals ens han demanat que féssim. Nosaltres sí que hauríem d'exigir l'explicació al Partit Socialista i a Ciutadans que no mantenen un criteri únic de votació, tal com ha dit el senyor Vallès. Una abstenció o afavorim els pressupostos de les empreses que ara, en aquests moments, són un 70%, tal com hem dit en aquest moment, i que, a més, per tant, vostès amb l'abstenció i amb la votació en favor estan dient que potser sí estan votant a uns pressupostos dels quals el total és més d'un 70% en les empreses municipals. La setmana passada també, per exemple, vostès, els senyors del Partit Socialista, van votar a favor d'un increment del 3,6% del pressupost de Reus Esport i Lleure, l'últim pressupost de les empreses municipals que, a correcuita, just fa pocs dies, vostès al govern van portar a votació. Doncs, senyors i senyores del PSC, la setmana passada van votar a favor d'un pressupost d'una societat que passa per grans dificultats econòmiques i que nosaltres, altre cop per sentit comú, en defensem la dissolució i la seva integració a la regidoria d'esports de l'Ajuntament, per tal d'enfortir-la i fer de Reus l'epicentre en l'àmbit esportiu. Senyor Cervera, prengui-s'ho seriosament, faci el favor. Tercer, tornem a dir que aquests no són els nostres pressupostos, perquè la quantitat condicionada i modificada en un augment de 325.000 euros en les partides d'ensenyament, salut i habitatge respecte a la proposta que vostès al govern van presentar, l'haurien volgut molt més incrementada per tal de fer front a l'emergència social, educativa, mediambiental i cultural. Tot i així, 70.000 euros d'increment en beques menjador, 18.000 per estudiar una nova zonificació escolar, 80.000 euros per un pla director de bicicleta i 50.000 euros per aplicar mesures d'estalvi energètic en el pla d'inversió en 2016 i permetre a les persones un estalvi substancial de diners en aparcament gràcies a la implementació de la targeta resident, ens fa sentir un pèl més satisfetes. La targeta resident, que ja al 2010, sense presència al consistori, exigia. L'octubre del 2011, el ple de l'Ajuntament de Reus ja va aprovar per unanimitat una moció de la CUP a favor de la creació de la targeta resident. 2 minuts i 15. Tot i l'informe de mobilitat que vostès, el mateix govern municipal, van carregar a l'empresa Doimo i que es mostrava favorable a aquesta mesura. Es va constatar al llarg del passat mandat la manca de voluntat del seu govern per adoptar mesures com aquesta, per una voluntat merament recaptatòria. Esperem, doncs, que ara sigui el moment, govern, de no dilatar més en el temps aquesta mesura. Dintre, però, d'aquest ordre de coses, allò que realment ens fa contentes és poder haver trencat la línia vermella del seu govern, Convergència i Unió, que juntament amb vostès, el Partit Popular, companys de govern en el seu moment, van implantar. Avui ja podem dir que els 2 anys d'empadronament com a condició per accedir a les beques menjador ja és història. Una mesura que, segons la Sindicatura de Greuges i d'acord amb els articles 12 i 2 de la Carta Europea dels Drets Humans, la ciutadania té el dret d'accedir lliurement als serveis municipals d'interès general i que aquests drets han de ser reconeguts a totes les persones que viuen a les ciutats, independentment de la seva nacionalitat. Una mesura que Convergència i Unió i PP van aplicar en el seu moment i que justament el passat setembre Ciutadans i Ara Reus també hi van donar suport, al votar en contra de la moció que presentava la CUP per a la seva eliminació. Li demano aquests 10 minuts generosos, senyor alcalde, sisplau. Tant uns com els altres defensàveu que l'eliminació dels 2 anys d'empadronament faria més gran l'efecte crida entre aquelles comunitats provinents d'altres orígens, però després d'un estudi que la CUP va demanar a les persones tècniques de la casa, l'anterior mandat ja es va arribar a la conclusió que aquesta condició tan discriminatòria afectava principalment les famílies autòctones. Són persones exigents i, per tant, no ens satisfà l'eliminació d'aquesta clàusula limitadora només en aquest àmbit. Volem eliminar-la de tots aquells casos on hi figuri i, per tant, també exigim la redacció d'un pla estratègic de subvencions, beques i ajuts, que ha de ser sotmès a votació del ple on es revisi l'existència d'aquesta mesura. De ben segur que la redacció d'aquest pla exigirà tard o d'hora l'existència d'un pla d'acció municipal, que per nosaltres és terriblement important i que n'hem denunciat la seva falta durant tot el mandat anterior,
Segurament moltes més vegades que les que vostè, senyor Vallès, ho ha fet en la repetitiva roda de premsa que s'ha esmerçat a fer aquests darrers dies i on ha prioritzat una crítica aferrissada a la CUP per davant de parlar de les seves al·legacions als pressupostos proposats pel govern que no ha presentat mai. Un pla estratègic de subvencions, beques i ajuts està extremadament lligat a les prioritats que s'emmarquen dins d'un pla d'acció municipal. Unes prioritats que, reiterem, han de ser de caràcter educatiu, mediambiental, cultural i, sobretot, social. Un pla d'acció municipal que prengui com a punt de partida l'annex de la resolució 1/11 del Parlament de Catalunya per fer de Reus una ciutat que faci front a la pobresa energètica i el dret a l'habitatge emmarcades per la Llei 24/2015 del 29 de juliol. La CUP, la candidatura d'Unitat Popular que defensa el municipalisme com a motor de creació d'un nou país i dels futurs països catalans, també hem aconseguit que aquest acord de pressupost tingui un increment en la partida corresponent a l'habitatge i als serveis socials i les seves modificacions de crèdits pertinents durant l'exercici 2016. Però no n'hi ha prou amb el reforç econòmic, sinó podem atendre adequadament les demandes. També hem d'enfortir i donar suport a les persones que dia rere dia s'enfronten a situacions extremes, difícils de gestionar, bé per falta de temps o bé, sobretot, per la falta de persones a l'equip. Hauria de ser una relació lògica, com més demanda, més resposta, però això no ho tenim. L'any 2016 la CUP haurà facilitat 2 llocs de treball per tal d'enfortir la plantilla dels serveis socials i l'atenció a l'habitatge. I per acabar, parlar dels 2 nous cavalls de batalla. Fins ara ha estat el nostre cavall de Troia, com hem dit al principi, la denúncia de la malversació dels fons públics per la manca de control en les diferents empreses municipals. Per tant, és de rebut pensar que si hi ha un millor control democràtic, per descomptat, hi haurà una millor gestió i millors resultats beneficiosos per a tots i totes. En la mateixa direcció, fem que un altre cavall entri en el joc, la proposta d'internalitzar serveis que en tots els casos permet estalvi de diners públics i, per tant, menys despesa pública innecessària. Ja es va aprovar la moció que nosaltres mateixes vam presentar el passat novembre sobre la constitució d'una comissió d'estudi per a la viabilitat d'aquells serveis que podrien ser municipalitzats amb un objectiu clar, reduir-ne el cost. És aquest el nou repte que ens plantegem i que pot suposar que la ciutat de Reus un estalvi considerable de milions d'euros anuals. Tot i que tots els partits van votar en contra de prioritzar l'estudi de la internalització del servei de la brossa, hem aconseguit que en breu ens posicionem com a consistori en el fet de si hem de seguir destinant 1 de cada 3 euros de despesa corrent a mantenir l'actual contracte amb Fomento. Senyor Llorens. Acabo ja, disculpi, senyor alcalde. I el segon cavall de batalla per aquest mandat, i no per això menys important, la participació ciutadana. A l'inici del discurs dèiem que cal un canvi radical en les maneres de fer i entendre la política. I davant d'aquesta necessitat des de la CUP intentem dia rere dia plantejar aquests instruments i propostes que ens portin cap a aquesta direcció. Si l'Ajuntament, com a ens públic i de servei, ha de ser amatent a què passa a la ciutat i a què s'hi cou, si l'Ajuntament decideix obrir les portes cap enfora i facilitar la informació necessària a la ciutadania, si l'Ajuntament és la casa del poble, ja no podem esperar més a oferir un espai de decisió directa a la ciutadania. El primer pas serà el 2017, quan les persones que viuen a Reus podran decidir a través d'un procés de participació on destinar 750.000 euros de la dotació del Pla d'Inversions, que s'estima que segurament seran de 3 milions. Això, però, no es fa sol. Tinguem un nou ROM, tinguem un nou reglament de participació i, senyors i senyores del govern, oferim eines vinculants per a poder decidir i aprendre a decidir. Audiències públiques, auditories ciutadanes. Després d'això, tot serà fàcil. Les persones de Reus haurem après a decidir en què volem destinar els nostres diners. Ja acabo, disculpi, senyor alcalde. Senyors i senyores del govern, afanyin-se a fer la feina, perquè nosaltres hi serem per fiscalitzar-ho absolutament tot. Aprovarem els pressupostos amb l'aportació de les abstencions mínimes necessàries i amb la responsabilitat d'estar amatents des d'avui per tal que tot això es compleixi. Farem 3 vots en contra i 2 abstencions. Senyor Vallès i senyor Sánchez, no som la crossa de ningú, ni tenim cap pacte ocult amb ningú, perquè queda clar que l'aprovació d'aquests pressupostos no és un canvi d'estratègia. Sempre hem tingut la mateixa i la seguirem tenint. Facilitar l'abstenció necessària no condicionarà cap canvi de decisió en com afrontem la CUP, l'àmbit judicial, el social i l'econòmic. Gràcies, senyora Llorens. Ha doblat el temps, però bé.